es president honorífic, president d'honor perpètuo d'esta falla de la Societat de Sassaor. Bona nit. Bona nit. És que és normal que Ximo Albert siga president d'honor d'esta Societat de la Falla perquè és que és el president del casino. O sigui, Ximo Albert és el president de la Societat de Caçadors. I justament per això té que ser el president honorífic de la falla. José Luis, com està l'ambient enguany en la falla dels caçadors? Igual de bé que sempre? Pues igual que sempre. Les falles així tenim uns actes que són els que més apreciem i duem la mateixa regularitat sempre un any darrere d'un altre, els actes els repetim. Sempre volem innovar coses noves, però és que no m'ho fem. Per això amb vosaltres tinguem descuidats i foren importants per la falla. Joaquín Albert, quines són les relacions entre la Societat dels caçadors i la falla? Bueno, les relacions són íntimes, són cordials, portem molt de temps ja units perquè la falla sempre és un braç, una part més de la ciutat de Catalunya.